Hola, què tal? Aquest dimarts hem tingut un temps variable amb molts núvols a les comarques del nord-est, mentre que la resta del territori s'ha imposat el cel serè o poc ennuvolat, amb una temperatura màxima que ha arribat a 33 graus al Dover, encara amb calor més frenada al nord-est per tots els núvols. Uns núvols que els hem fotografiat aquest matí, l'Alfons Puertas, des de l'Observatori Fabra, mirant des de Barcelona sobre el mar, i podem observar aquestes torres ben crescudes de cúmuls que, de fet, han donat algunes precipitacions. I està bufant vent de component oest, relativament sec a la ciutat de Barcelona, i hem anat a mirar què estava passant. Fixin-se que hi ha una línia ben marcada aquí de núvols, separa una zona sense nuvolositat i una altra amb nuvolositat. I és que aquí hi havia una zona de convergència de vents de components marítims i vents secs, que al xocar s'enfrontaven i havien d'elevar-se. I això ho hem anat a comprovar amb els models meteorològics, concretament amb el model de 950 hectopascals, uns 450 metres aproximadament, i efectivament podem observar com venia un vent de component oest que s'enfrontava a un vent de component nord que girava, i aquí, en aquesta zona, xocaven i evidentment formava tota aquesta nuvolositat amb aquesta fotografia ben fotogènica. I aquí tenim tots els núvols del nord-est que tant al matí com al migdia com a la tarda han anat donant ruixats, més destacats sobretot fins a partir de mitja tarda, perquè fins a les 5 de la tarda només s'havien acumulat 2 dècimes, fixin-se, poca cosa, però sí que posteriorment han anat precipitant amb una mica més de ganes. La propera matinada passa un front, que donarà el cel, deixarà el cel entremig i molt ennuvolat, en general amb precipitacions aquí i allà, sobretot a la zona del Pirineu, però això serà de matinada, perquè ràpidament durant el matí la nuvolositat s'esbandirà i quedarà el cel poc ennuvolat, sobretot a l'oest, i encara persistiran els núvols de tot el Pirineu, quadrant nord-est, amb ruixats al matí, dispersos, això sí. Durant la tarda la nuvolositat augmentarà, sobretot les nuvolades, que creixeran amb ganes a les zones de muntanya, Pirineu per Pirineu, descarregaran ruixats, també a la serralada transversal i a la serralada prelitoral, on sobretot al sud sembla que aquestes precipitacions poden ser d'una mica més d'entitat. I a la resta de Catalunya s'ha d'anar ennuvolant progressivament, molt sol al migdia, però increment dels núvols, sobretot durant la tarda i vespre, de ponent cap a llevant. I sembla que els núvols no volen acabar de desaparèixer les properes jornades, tampoc les precipitacions, que augmentaran els primers dies o dijous concentrades al Pirineu, i a partir d'aleshores s'estendran a la resta del territori, localment amb tempesta, per tant, amb certa intensitat. I atenció a la temperatura, perquè voldrà baixar les properes jornades, i això farà que la neu reaparegui als cims més alts del Pirineu una altra vegada. Això és tot, doncs, des del Servei Meteorològic de Catalunya.